El llibre és obra de l'historiador Ramon Arnabat i ha comptat amb les anotacions de Joan Soler Bordes. Forma part de la col·lecció Els llibres del Consell Comarcal del Penedès i ha estat publicat per Andana amb el suport del Centre d'Història Contemporània de Catalunya i del Consell Comarcal. A través de la història de la família vilafranquina Vidal-Verdaguer es reconstrueix l'ascens social de les famílies burgeses a la Catalunya dels segles XVIII i XIX i el pas de l'antic règim a la Catalunya contemporània. És important perquè és un exemple del que anomenem la burgesia vilafranquina, que es forma a partir de tres elements: el saber, és a dir, les feines professionals, els diners, els negocis i les terres, els negocis agrícoles. Doncs hi ha unes determinades famílies a Vilafranca que a través d'aquests tres elements van convertint-se en les classes privilegiades de la vila, no? Les estratègies per fer créixer el patrimoni familiar i ascendir socialment van ser similars a totes les famílies burgeses de l'època i Arnabat recorda altres exemples vilafranquins. Hi ha altres famílies, com per exemple els Freixa o els Barba, que també, diguem que partint de procedències diferents, els Milà i Fontanals, tenen unes trajectòries semblants, no? Parteixen de diferents punts, uns parteixen del saber, uns altres dels negocis, uns altres de la terra, però tots acaben confluint amb aquests tres elements i ocupant llocs de responsabilitats en la vida política. El llibre està basat en un manuscrit de l'hisendat vilafranquí Antoni Vidal i Verdaguer, redactat en un moment en què, segons Arnabat, la burgesia benestant necessita justificar el seu enriquiment econòmic i social i en què es combinen una moral catòlica amb una ètica protestant, segons paraules de l'autor del llibre. L'obra dedica també tot el capítol central a la Guerra del Francès, que al Penedès va tenir conseqüències dramàtiques. Durant aquells anys, la burgesia benestant va patir la contradicció derivada de donar suport als francesos perquè respectaven el dret a la propietat enfront dels pagesos que tenien una actitud més radical. De fet, moltes famílies burgeses es van refugiar a Barcelona per evitar les represàlies revolucionàries. Ramon Arnabat va explicar que la Guerra del Francès marca l'inici de l'època contemporània i que, tot i la seva importància, ha rebut molt poca atenció de tots plegats.